totes i a tots. Benvinguts a esta programació especial que l'Ajuntament del Cire posa a la vostra disposició. M'han demanat que conte contes diferents. M'han demanat que conte unes quantes històries que no siguin per a xiquets i xiquetes tan menudets. Una advertència, els podeu escoltar, tingueu l'edat que tingueu. De fet, els contes per als xiquets més xicotets també es poden escoltar els grans, perquè sabeu un secret? Al final les històries sempre ens ensenyen, tinguem l'edat que tinguem. Però els contes que vaig a contar ara, així, van a ser per a escoltar-los amb unes altres orelles. Ja sabeu, per a buscar aquest altre significat que els més menuts i menudes potser no comprendran. O històries que igual els farien un poquiu més de por. Si esteu escoltant-les i esteu en aquest punt entre ser un poc més xicotet i ser un poc més gran, esteu amb el pare, la mare, els iaios, els tios, veritat? I no passareu gens de por. Però, si ja sou majors, els podeu escoltar sols. Allà van algunes històries. A mi em van agradar molt quan les vaig llegir i espero que també vos agraden a vosaltres. Comencem amb una història que ocorre a l'Alcalatén. Sí, en un poblet que es diu Xodos, proper del Penyagolosa. Sí, allà n'hi havia un masover que tenia una masia i allà creixien arbres, roures. Els roures donaven unes bellotes amargues, molt amargues, amb les quals alimentava el ramat. Però és que entre tots aquests arbres n'hi havia un que, per miracle d'un sant o qui sap, d'un màrtir, donava unes bellotes dolces com les taronges que creixien en zones baixes. El cura de Xodos deia que eixe arbre era l'últim que Déu havia plantat a la creació i per això havia dotat els seus fruits amb el do del sabor exquisit. Però el cert és que tot el món volia una de les bellotes del tio Joan. Alguns les menjaven, perquè a més eren tan grans que bé podien alimentar tota una família en una nit de fam. Altres les posaven com ofrena als peus dels sants. Les bellotes del tio Joan eren tan famoses que fins i tot els havien composat un passo doble. Sí. Joan era ric com un rei. A més, no només vivia del ramat i les bellotes, també venia material als mercats que n'hi havia a prop. Però a més de ser ric com un rei, Joan el masover era poregós, era temerós. Més que una rata, temia les espantacriatures. Es deia que allà al Penyagolosa, a les muntanyes, s'obria una escletxa dimensional. I a la nit de Sant Joan, nit d'ànimes, sorgia una cort d'esperits que espantaven els vius. Com que Joan estava tan a prop, passava molta por sempre. Allà n'hi havia també un jove que es deia Narcís. Narcís era un xiquet sense profit. No tenia família, només tenia una iaia sorda i calva, que no li feia massa cas, clar. Narcís no anava a l'escola, s'havia deixat els estudis. Tampoc treballava per a cap capatàs. Es passava tot el dia sense fer res. Anava d'ací cap allà i de tant en tant es colava en la massada del tio Joan, li pispava unes bellotes i les venia als mercats pròxims de Lucena del Cid, d'Atzeneta. Fart de tant de furt, un dia el masover Joan va decidir que allò s'havia d'acabar i es va fer construir una caseta de vigilància al costat de l'arbre. Allà passava les nits amb l'escopeta a la mà, preparat per si algun lladregot s'apropava per a pegar-li una bona perdigonada en el cul. Ai, que s'ha acabat! S'han acabat les bellotes del tio Joan, es lamentava tot el món al poble, perquè qui més qui menys, tots i totes havien pispat alguna vegada una bellota per a omplir la panxa o les borxaques, clar. Però Narcís pareixia tranquil. Joan el masover continua tenint un punt dèbil. Un punt dèbil? Sí, deia Narcís. La por. Té massa por a les espantacriatures. Ves en compte, esta terra està plagada d'esperits, monstres i dimonis.
Bufa la flamma, la foscor, bufa la flamma i fa calor, bufa la flamma, bufa-la, i la foguera ballarà. Va cantussejar Narcís, una bella tonaeta de la nit de Sant Joan. Si bufes la flama, espantes les criatures. Tot el món va negar amb el cap. I aleshores, Narcís va tindre una idea. Va recordar una d'aquelles històries que li contava la seua iaia sorda i calva. Aquella nit era nit de Sant Joan. I com sempre, Joan el masover va anar corrents a tancar-se en la seua caseta de vigilància abans de que caiguera el sol. Va tancar la porta i va començar a passar els forrellats. Un forrellat per als dimonis, un forrellat per les bruixes, un forrellat per els ens malignes que habiten la nit. I de sobte va escoltar una veu tenebrosa que li deia: i per mi no passaràs cap forrellat? Qui és? Per mi no vas a passar cap forrellat, Joan el masover? Joan es va assomar a la finestra i va veure, junt al roure, a un esperit blanc, cobert amb un llençol de cap als peus, que l'assenyalava directament i deia: «Soc Bartola, reina de les bubotes, i he vingut a furtar les teues bellotes!» Joan el masover va pegar un bot tan gran que quasi xoca amb el cap al sostre i després va caure estès a terra. La bubota, que en realitat era Narcís disfressat amb un llençol, va córrer a guaitar per la finestra i va veure al masover tombat a terra. Tenia la mirada perduda, la pell blanca com la sal, i el pit del masover no es movia. Joan el masover s'havia mort del susto. L'havia matat de por. «Ha! I ara què, masover?» va dir Narcís. «Ara qui cuidarà de les teues bellotes? No patisques, que jo m'encarregaré d'elles». Li va treure la llengua al mort, el molt descarat, i va anar junt al roure. Esta vegada no es va contentar amb agafar un o dos fruits, no. Havia portat un sac i el va omplir tot, de dalt a baix. No cabia ni una bellota més. I després va agafar una destral i va talar l'arbre per a que ningú més poguera aprofitar-se dels seus fruits. Molt content, i amb un sac que bé podia valdre els seus bons reials, allò va emprendre camí a un amagatall que tenia allà dalt al Penyagolosa. Narcís anava cantussejant molt content i la seva veu retronava entre les parets. Bufa la flamma, la foscor, bufa la flamma i fa calor, bufa la flamma, bufa-la, i la foguera ballarà. Bufa la flamma, bufa el foc, juga el joc, conta la història, perdràs tota la memòria si no trobes el valor. A la nit de la rebella encendrem una foguera, a la nit de Sant Joan farem junts la festa gran, contarem una llegenda, cantarem cançons i rimes, ballarà el abuelo i l'abuela, escoltarem a les veïnes. Anava cantant quan de sobte va veure a les seues esquenes una llumeneta verda que s'encenia. Narcís va fer un bot a la vora del camí, esperant que la llumeneta s'apropara. De sobte, totes les burles se li van gelar a la gola, perquè el que va veure que s'apropava per el camí era una comitiva d'esperits, de difunts, d'homes i dones que havien mort feia poc i que Narcís havia conegut en vida. I enmig d'ells anava Joan el masover, seriós i seriós. Al capdavant anava un ens professionari que portava el llum verd. Ai! Narcís es va fer una boleta, esperant que no el veren. Però de sobte va escoltar una veu d'ultratomba que li deia: «Germana bubota, què fas ahí tombada a la vora del camí? Alça't!» Narcís es va alçar i amb un filet de veu va dir:
estava fent una becaeta. No hi ha temps per a becaetes, bubota mandrosa. És nit d'esperits, rebella de Sant Joan, nits de tots sants. Esta nit les espantacriatures tenim permissió? Eixir i espantar els veus. No pots desatindre les teves funcions d'espantacriatures. És que avui m'ha agafat el dia de festa. Com que de festa? A pencar, com tot fill de vell. Mira'ns a nosaltres. Avui hem organitzat esta santa companya per a dur a totes estes ànimes fins a l'inframón. Allà a l'infern seran jutjades pel qui mana. Ah, molt bé, que el viatge vos vaig a bé. Bona nit i adeu. No. Res d'això. Bubota mandrosa, tu te'n vens amb nosaltres, que ve ser de segur que a la mínima de canvi et tombaràs a la vora del camí a continuar dormint la mona. Tu te'n vens amb nosaltres a l'infern. A l'infern? A l'inframón? Ai, no. I aleshores Narcís va intentar lligar-se els llençols, però no va poder, els tenia ben apegats i va començar a fer moviments molt estranys. Però què fas, bubota? És que jo no sóc una bubota, sóc Narcís el de Xodos, el de la iaia calva. Però ningú l'escoltava. Dos esperits el van agafar dels braços i el van dur enmig de la comitiva. Solteu-me, amolleu-me, que jo no sóc una bubota, no sóc un dels vostres, jo estic viu, sóc Narcís, estic viu. Però ningú li feia cas. Tots avançaven amb el rostre seriós i gris. Així es comporten els difunts. L'únic que va dibuixar un xicotet somriure va ser Joan el masover. I mentre el grup d'esperits es perdia entre les escletxes que porten a l'infern, a la vora del camí va quedar oblidat el sac de Narcís, un sac ple de bellotes dolces. Bellotes dolces. N'hi ha qui diu que això no existeix, però és que clar, Narcís va talar l'arbre. Potser esta història no vos haurà fet por, però això és perquè no sabeu què és una llegenda. Una llegenda és una història que està basada en fets reals. I la següent història està basada en fets reals. Va ocórrer a València. Conten que fa molt de temps, quan València era una ciutat menuda i l'Albufera una immensa llacuna que llepava les muralles, va arribar un xiquet que es deia Morenito. Ningú sabia d'on venia, però tots pensaven que fugia, acusat d'haver comès un terrible crim. Quan Morenito s'apropava a les muralles de la ciutat, va veure que els camps estaven buits. On està tota la gent? És que estaran adormits? Però de sobte les portes es van obrir. Les portes de les torres de Serrans. A veure, m'ajudeu? Vinga, va, que estan molt oxidades. Fem entre totes i tots, I d'allà van eixir cavallers muntats a cavalls, amb escut, llances i armadures. Ui, Morenito es va fer a un costat. I quan els cavallers van passar, va entrar i justament darrere, blam! Les portes es van tornar a tancar. Però, passejant per als carrers, la ciutat també estava buida. On està tot el món? És que s'han adormit? És que estan amagats? En alçar la mirada, els va veure a tots i a totes damunt, a la muralla. I clar, ell també va pujar i va preguntar: «Què és? Què passa?» El fruiter, que estava allí, li va respondre: «Allà, prop del riu, a un ribàs, entre aixafats matolls dels llums, en un forat fosc i fangós, entre pelades calaveres i costelles triturades, dormint la siesta de la digestió, allà guarda el drac, una criatura terrible, com no s'ha vist mai en la ciutat, enviada, sens dubte, pel senyor, com a càstig de pecadors i terror dels bons». Ui, Morenito es va posar a tremolar. Ell acabava de passar per allí i el drac se'l podria haver menjat. El fruiter va continuar explicant. El bon llaurador que ix a treballar al camp, en doblar el llom damunt la bassa per a plantar l'arròs, nota
millor moment del seu treball, que algú la guaita per l'esquena. I en girar el cap... Nyac! El drac el partix en dos d'un mos. El bon burgès, que eix a passejar una vespradeta d'estiu pels afores de la ciutat, nota que una garra rugosa assoma entre els matons i abans que puga fer res, nyec! L'agafa i se l'emporta al cau, on la guarda per al banquet de la nit, en el que portem nan, eixe drac s'ha menjat a homes, dones, xiquetes, xiquets, i a ningú s'atreveix a eixir de la ciutat. Eixe cavaller és Jordi. El valent Jordi i els seus companys mataran el drac i ens salvaran. i tot el món els animava. Visca, visca! Visca Jordi, visca! I els cavallers s'avançaven, fins que de sobte es van quedar parats. Tota la ciutat de València va contindre l'alè. Mireu, allà està la bèstia! Va dir algú. I en efecte, el drac va sorgir, va obrir la boca i d'un mos, nyam! Es va menjar a 3 cavallers i 3 cavalls, amb armadura i tot, quina indigestió, no? Una a una els anava derribant i devorant. Però al final va deixar a Jordi. Jordi havia caigut del cavall i estava tot brut de fang i de sang. Però Jordi era valent, va agafar l'espasa, es va alçar, es va enfrontar al drac i el drac, nyac, el va agafar i se'l va emportar. Ai, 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 ai. Els laments dels joves van perdre l'horitzó i tota la ciutat de València es va quedar amb un pam de nas. Ja, se n'ha anat tot en orris. I ara qui acabarà amb el drac? Morenito, aprofitant que el fruiter encara estava dalt a la muralla, va baixar fins a la plaça, va anar al mercat i li va furtar una poma. Tu, qui t'ha donat permís per agafar això? Ai, que li havien vist furtar la poma. Tota la gent va començar a rodejar-lo. Lladre, lladre, lladregot, només ens faltava això. Un drac assassí i un lladre foraster. A la presó! I a Morenito el van tancar a la presó. I ara què farà Morenito? Sol, sense amics, en una ciutat desconeguda. Morenito va tindre una idea, clar. Va tindre una idea. I aquella nit el guarda de la presó va entrar corrents en casa de l'alcalde. Senyor alcalde, un miracle! Un miracle? Sí, un altre boig vol enfrontar-se al drac. Un altre boig? Qui? I quan el guàrdia es va apartar, sabeu a qui van trobar? A Morenito, clar. Tu? Va preguntar l'alcalde. Però si només eres un brivall escarransit. I el drac l'han combatut grans i poderosos valencians. I tots han perdut. Jo guanyaré, va dir molt convençut. Però necessite 2 compromisos. 1, que si guanye m'alliberareu de la presó. I 2, que posareu a la meva disposició tots els espills de la ciutat. Val. I el matí següent, les portes de les torres de Serrans tornaven a obrir-se. M'ajudeu, que continuen estant oxidades? Vinga, a la de 3. 1, 2 i 3. I d'allà va eixir una figura blanca i xicoteta. Tot el món observava des de dalt de la muralla. Mireu, allà va ese xiquet boig. A matar el drac diu que va. Però si no porta armadura. I era veritat. Morenito no portava armadura, només portava un mant blanc que el cobria del cap als peus i en la cintura una espasa xicoteta. És un xiquet. València està en mans d'un xiquet. Té igual, va dir algú. Anem a animar-lo igual que sempre fem. Entre tots i totes el van animar. Així. Vinga, va, aquesta segur que vos la sabeu. Ànim Morenito, ànim Morenito, ànim Morenito, ànim Morenito, ben fort, ànim Morenito, ànim Morenito, ànim Morenito, ànim Morenito. A poc la veu
de la gent quedava més i més lluny. I al final, Morenito l'únic que podia escoltar era el so del vent, els matolls que sacsejaven i el pes d'un enorme cos sobre unes poderoses garres. Ui, que el drac està a prop, va pensar el Morenito. I va dur una mà tremolosa a l'empunyadura de l'espasa. Però en eixe moment el drac va sorgir del seu amagatall amb el seu morro llarg i picut, ple de dents podrides, acostumades a tallar i a triturar carn, i uns ulls grans com boles de vidre que ara estaven fixes en el xiquet. Morenito va mirar al cel. Va veure que la llum era potent i va pensar, ara és el moment. El drac avançava amb la seva boca ben oberta i podria haver devorat d'un mos al xiquet. Però en eixe moment Morenito es va llevar el mant blanc i davall portava una armadura feta d'espills. El drac va avançar, però en eixe moment el sol va brillar amb més força que mai i els espills van reflectir i van multiplicar els rajos, deixant cec al drac, que va retrocedir. Morenito va aprofitar, va treure l'espasa i la va afonar en la bèstia. El drac va caure fulminat als peus de Morenito. En la ciutat ho van veure. Mireu, el drac ha caigut. Morenito ha vençut. Visca Morenito, visca! I tot el món va aplaudir ben fort, ben fort. Per un moment, Morenito va brillar amb la mateixa intensitat que el sol d'esta terra. Però poquet a poquet la llum es va anar apagant. Al final, només va quedar un xiquet normal i corrent, com qualsevol dels xiquets o xiquetes que conegueu. Bé, a veure, normal i corrent tampoc, perquè era un xiquet que gràcies a ser intel·ligent havia guanyat a un drac 20 vegades més gran que ell. En la ciutat el van rebre com a un heroi. Ja no era un lladregot, ara era el Salvador. I allà on anava tot el món l'assenyalava i deia: ahí va Morenito, l'heroi de la ciutat, el matadracs. I sabeu què va ser del drac? El drac no va morir, perquè el drac és una llegenda. I les llegendes no moren sempre que n'hi hagi algú que les conte i algú que les escolte. Clar que sí. A més, si viatgeu a València i aneu a l'església del Patriarca, podreu veure una còpia d'aquell drac. Està en la paret. L'original, el de veritat, no cabria allí. Eixe està amagat al refugi dels monstres oblidats. Però eixa és una altra història, que contarem en una altra ocasió. Avui, per a concloure, vos contaré un conte un poc diferent. Un conte que no sé si entendreu. M'explique. És un conte de princeses. Coneixeu les princeses, no? Clar que sí, a veure, està la Blancaneus, està Pocahontas, està Mulan, està... A veure, quantes princeses coneixeu? Rapunzel, està... la Ventafocs. Sabeu qui és la Ventafocs? La Cenicienta. Sí, la Ventafocs. El que passa és que la Ventafocs encara no era princesa. De manera que havia de fer totes les tasques de la casa. Havia d'agranar, escurar els plats, torcar la pols... Havia de fer de tot. I clar, quan arribava la nit estava molt cansada. Però és que un dia van celebrar una festa i van convidar a totes les princeses. A totes. Fins i tot a la Ventafocs, que encara no era princesa. I clar, ella volia anar a la festa. S'ho mereixia. De manera que no s'ho va pensar. I en acabar totes les seues tasques més ràpid que mai, va buscar un bon vestit i a la festa que se'n va anar. I va ballar i s'ho va passar superbé. Mireu si s'ho va passar bé, que se li van fer les 12. Però no les 12 de la nit, no? Sinó les 12 del matí del dia següent. Va arribar a casa feta pols i es va tombar al sofà. Ui, la van despertar dos senyors amb una sabata de vidre. Volien que se la provara. Una sabata de vidre? Jo? Que cutre, no és meua. Però la van obligar, de manera que ella va apretar. I al final, flap! Va clavar la pota. Va clavar la pota, com que va haver de casar-se amb el príncep. Puf!
I el príncep era un rotllo, El príncep no feia més que menjar perdius tot el dia. Menjava perdius per a desdejunar, per a esmorzar, per a dinar, per a berenar, per a sopar, tot el dia menjant perdius. I la princesa mai les feia al seu gust. Estes estan cremades. Estes estan sonses. Estes estan eixit crugues. I estes estan massa salades. Mai les feia al seu gust. Quin disgust. A més, ara que la princesa havia d'anar tot el dia damunt d'eixes sabatilles de vidre amb un tacó primet i d'un pam d'alt. Ui! La princesa no sabia caminar damunt dels tacons i, clar, per a no caure i no fer el ridícul davant de tots, va anar inclinant-se. I al final, de tant que es va inclinar, totes les idees i totes les il·lusions se li van caure a terra. Un dia va decidir quedar amb els seus amics i queixar-se. Quin rotllo de príncep! De sabates i de perdius. A la tia! A la tia, no digues això, li van dir totes i tots. Però a veure, li va dir la seva amiga del poble, a on vas estar millor que a un palau i amb un príncep? No et queixes. A la tia no et queixes, li va dir la seva amiga la lletera. Tu et queixes de que has d'amanir perdius, però el meu home només beu llet i cada nit he d'omplir 3 o 4 cassoles i després escurar-les. No veges quin rotllo. No et queixes. A la tia no et queixes, li va dir la seva amiga, la princesa moderna. Tu et queixes de les sabates amb un pam d'altura, però el meu marit és un modern i m'obliga a anar damunt d'unes plataformes de mig metro. Ai, això sí que fa vertigen. No et queixes. No et queixes, li va dir tot el món. De manera que la Ventafocs es va callar. El seu marit la veia a l'altre costat de la taula a l'hora de sopar, callada, i pensava: la meua dona no parla. Això és que és tonta. I un dia la Ventafocs va anar a comprar a la perdiueria, perdius, clar, perquè on van a vendre les perdius si no és a la perdiueria. I allà n'hi havia molta cua, perquè tots els personatges dels contes volen menjar perdius. I estava ella fent cua quan es va parar i va pensar: i jo què faig així, si a mi no m'agraden les perdius? I aleshores va dir la paraula més important de tota la seva vida. Sí, primer la va dir tan baixeta, que ni la va escoltar ella, va dir. Després la va dir un poquet més fort, va dir. Després un poquet més fort va dir, prou. Després més fort va dir, prou. Després més fort va dir, prou. A veure, tots i totes, 1, 2 i 3. Prou! La va dir tan fort que de sobte va aparèixer la seva fada madrina. Sí, la fada madrina que apareix quan una dona diu prou. La fada madrina va anar corrents a donar-li una abraçada. Així faig un incís. Tot el món es pensa que les fades madrines són iguals que Campanilla, que són primetes, amb els cabells de color daurat, boniquetes. No. Les fades madrines de veritat són un poquet grossetes, peludetes, morenetes, i quan et fan una abraçada et carreguen les piles a tope. Quan va abraçar a la Ventafocs, ai, feia tant de temps que ningú li feia una abraçada que la Ventafocs, sense voler, es va posar a plorar. I sabeu què passa quan plorem? Que ens buidem de tot, i aleshores ens podem omplir de coses boniques. Sí, es va buidar de tot i va decidir deixar les sabates, deixar les perdius i deixar al príncep. Això és molt difícil, És tan difícil que algunes repeteixen 2 o 3 prínceps més. Però no, ella volia deixar al príncep i després va pensar: què m'agrada? Sí, m'agrada la dansa lliure per a conèixer bé el meu cos. I també m'agrada cuinar, però no perdius. I va obrir un restaurant que es deia Em sobren perdius. I allà estaven convidades i convidats tots els personatges de conte. Estava l'home de llanda, que plorant havia trobat el seu cor. Estava la rateta presumida, que des que havia deixat de mirar-se a l'espill havia guanyat uns quilets i estava molt més guapa.
estaven altres princeses que també deixaven enrere els seus prínceps i ara buscaven amigues i amics per a viatjar, estudiar i conèixer el món. Estava també la Caputxeta Roja, que venia fugint del caçador, sempre amb l'escopeta amenaçant. Quina por! Allà estaven tots els personatges i estaven molt contents d'estar junts, però també estaven un poquet enfadats, sobretot les princeses, per el paper que els havia tocat representar segle rere segle als contes. Princesetes bobes, assegudes tot el dia a la torre, esperant que vinga un príncep a salvar-les. No, eixa història s'ha acabat. Ara comença un nou conte, el conte de les princeses que volen lliures amb les perdius. Un conte on, per exemple, l'home de llamp ensenya als homes que plorar ens fa humans. Un conte en el que la rateta presumida ja no mira mai la dieta. Un conte en el que totes les princeses són amigues i busquen amics també. Un conte on la Caputxeta Roja ajuda a altres dones que tenen por dels homes amb els quals viuen. Este conte el va escriure Míriam Cabero i el va il·lustrar Nina López. I l'acaben amb unes paraules que jo sempre repetisc, que són: és un conte dedicat a totes les dones que lluiten dia rere dia per canviar la seva vida. I també dedicat a totes aquelles que no ho van aconseguir, però des de dalt ens il·luminen. Contes per a canviar vides. Avui és el dia del llibre, un dia en el que podeu recordar que els llibres i les històries ens fan intel·ligents, ens fan forts i fortes i ens fan lliures. Moltes gràcies per haver escoltat aquestes històries. Moltes gràcies a l'Ajuntament d'Alzira per comptar amb nosaltres i recordeu, no deixeu mai de llegir.